Jo a les xarxes socials visc el racisme com en el dia a dia, rebent insults que tenen a veure amb el meu color de pell o amb els meus cabells. Hola, sóc Adriana Bo, estilista i col·laboradora de programes de televisió, també influencer, cool hunter i creadora de contingut a les xarxes socials i autora del llibre Ponte en mi piel, una guia per combatre el racisme quotidià que patim moltes persones avui dia. Jo diria que són importants les xarxes socials no només perquè parlo allà d'estilisme, que és la meva professió, sinó perquè també denuncio temes que ens afecten a tots com a societat. Per mi, ser antiracista vol dir formar part activa de la lluita contra el racisme, no només no sent una persona racista, sinó corregint les situacions que puguis veure en el teu dia a dia, que puguis presenciar del racisme, intervenint i corregint-les en el teu entorn i també de manera personal. I de fet, va ser una situació de racisme que vaig veure a les xarxes socials la que em va fer impulsar-me a començar a denunciar aquestes situacions, que estem creant una comunitat per lluitar entre tots i totes contra el racisme, perquè sempre dic que aquesta és una lluita de tots i totes, de blancs i negres, per aconseguir d'una vegada erradicar, acabar amb el racisme que tant de mal fa a la nostra societat, per aconseguir una convivència en la tolerància i en l'empatia.